Jordi, anem a fer la torre de set a la Mercè i faré la cara a l'Agulla. Han canviat l'Agulla. ¿Dónde está el Jaume? Jaume, aixeca la mà. Guapo. Allà, allà, més gent cap allà. Molt movent, Que no puc, tio, que estan fotxant l'any quadrat. Feu entrar al nucli, sisplau. Casi. Va, silenci, Ja està. És conjunte, no? Contraforts ens agafem. Primeres ens agafem. Silenci, sisplau. Regles a tocar. Entra l'Agulla. Crosses preparades. Crosses dins. Entren laterals Agulla i laterals per davant. Pau, aquí demana menys. Primers vents. Demaneu menys. Segons laterals. Segons vents. Resta de la pinya. Ara, gent. Traieu pi. Segons. És nostre, hem d'aguantar-la com passi falta. Ni més fort, ni més fluix del necessari. Menys pit aquí darrere. No puedo subir por detrás. Me toca la piña por Zafa. Vinga, va, tot vostre, A l'esquerra, bonic. Perdona. Pepe. Agulla, lateral, Agulla, primera, lateral. Contrafort agafa crossa. Sisplau. Manta al darrere, laterals, menys. Laterals al darrere, menys, sisplau, va. Arnat, no, mojar-me tot. Vale, afluixem tots els laterals. Bájalo. Amb força fins que no puguin fer-ho. Manta al darrere, menys, sisplau. Bueno, agafa més la mà que tindrà de cap, que surti. Aquí, ara. Tu pots entrar més, Filip? Què dius? Tu pots entrar més? Que m'aflojen d'aquí. Vale, afluixem l'esquerra de l'Àngel. Mira, afluixem un pèl. Ara sí, vinga, va. En sèrio. Ara una mica de pito, no? No tant de pit, contrafort. Quita la regla, Ferran. Perfecte. Una mica de
Vale, ya estan tots fora. No, no. No, please, Stan. No, no, que va bé. Bé,